començar, es pot presentar, sisplau? Què vols que digui? Nom, professió? Sí, què vas a fer Sí. i tot. No. Soc Pere Baltà Llopart. Vaig ser veí, alumne, mestre al costat de Codina, col·laborador, company de la premsa, company de l'Ajuntament, company de la resistència contra la dictadura, que ell va integrar-se al final, i vam ser companys del Departament de Cultura de la Generalitat, també, o sigui que vam conviure moltíssims anys, moltíssim. Sí. I de què coneixes a Jaume Codina? De tota la vida. Vaig aparèixer al Prat el dia de la Candelera de 1946, quan la meva família va venir al Prat a fer-se càrrec d'un negoci d'hostaleria, una taverna que van convertir en una fonda els meus pares, davant mateix de Cal Codina, a Cal Matetes. O sigui que el coneixement és, després, al cap d'un any va ser mestre meu i vam ser-ho tot. I Jaume Codina, com va ser com a persona? Com a persona, una gran persona, a nivell personal, una gran persona, un mestre que va deixar petjada, un historiador del Delta Llobregat, del Prat i del Delta Llobregat important, un gran alcalde per aquella època, recordo que jo vaig sortir a defensar-lo quan atacaven els franquistes més radicals, i a més va ser una persona amb una gran capacitat d'estudiar la història del Delta Llobregat. Pràcticament ell va crear la petjada de la marca Delta. I aquests van ser els activitats principals que va dedicar? Els treballs que es va dedicar. Bueno, ell era llicenciat en Filosofia i Lletres, però va fer el doctorat en Geografia. I a més vaig tenir, em va distingir fent que fos l'únic alumne que va participar a la lectura de la seva tesi doctoral. Llavors va fer el doctorat en Geografia amb el llibre, amb el que després va ser el llibre El Delta, Llobregat i Barcelona. Aleshores va fer de mestre durant molts anys i al final, quan ja era més complicat perquè havia de competir amb l'ensenyament públic, va dedicar-se plenament a l'arxiu històric de la Generalitat. Allà va jubilar-se. I per què creus que va ser triat per l'alcalde? Per l'amor que tenia al Prat. Més que per les idees polítiques, que malgrat que va ser un alcalde del règim, però la seva mentalitat no es podia alinear amb allò, era un home que estimava el poble, la seva família eren catalanistes, diguem, liberals conservadors com era la Lliga, això li va donar una pàtina catalanista i va fer que, com altra gent que va formar part de la Lliga, entressin en alguns càrrecs. Ell va arribar-hi així. I quan va ser alcalde i quin canvi significatiu va fer com a alcalde? Sí. Bé, va trobar en marxa el procés de fer l'arribada de l'aigua a totes les cases del poble. El Prat era un problema greu, el fet concret que no hi havia aigua, fins que no havien descobert els pous artesians, però el poble no en tenia. Llavors l'alcalde anterior ho havia posat en marxa i ell ho va acabar. Va il·luminar els carrers del poble, va també intentar salvar la masia de Can Peixo i va aconseguir els finestrals que hi havia a aquella masia, va posar en marxa tota una política municipal de transformació. Per exemple, hi havia unes escoles al parc, al fons de Can Peixo, que les havia construït la República durant la Guerra Civil i havien quedat sense acabar. Doncs ell va tenir el valor, no volien acabar-les perquè l'havien fet els republicans. Ell va ser l'alcalde que va trencar l'esquema i va considerar que no s'havia d'acabar i va acabar aquestes escoles. O sigui que va tenir, i que tenia moltes més coses d'ell, va tenir una obertura de la política que era més ja tancada i franquista tradicional,
ell va tancar els esquemes. Va ser el primer alcalde que va dimitir del seu càrrec. O sigui, durant el franquisme no podies ni dimitir del teu càrrec. I ell va fer públic més aviat que... És a dir, el que va ser el primer a fer pública la seva dimissió. Li van retreure i tot, perquè ho havia fet. I com a historiador, què vas dir? Com? Com a historiador, quina va ser la seva aportació més important? Bueno, el coneixement de la història del Delta de Llobregat, del Delta de Llobregat i Barcelona. Després, com a historiador, ja col·labora amb el pare Andreu de Palma d'una forma molt decisiva amb la història del Prat, que va publicar ell, el pare Andreu de Palma, però després fa aquest llibre, Història d'una plaça, que jo diria que és el que impulsa l'estimació del Prat. És a dir, ens fa descobrir que és un poble que semblava que no tenia història i tenia una història. El Delta de Llobregat és un llibre, una tesi doctoral molt consultada. És a dir, es busca perquè va descobrir aquest espai, no s'havia estudiat. I aquesta tasca la desplaça a Sant Boi, a l'Hospitalet, i això fa que també creï el Centre d'Estudis Comarcals. Jo recordo que vaig col·laborar amb ell, amb la creació del Centre d'Estudis Comarcals, i forma una generació d'historiadors a la comarca, cosa que per si ja és molt important. I ens pots explicar un record personal amb Jaume Codina? Ui, moltíssims. Pensa que vam compartir... Vam passar de veïns a alumne, a amic, és dir, històries personals. La història, una història més important que l'Epici denota, és dir, jo era el director del periòdic Prat, molt jove, ja escrivia a la premsa de Barcelona, però el periòdic Prat que l'havia fundat ell, que havia de saber-ho, amb un grup d'amics, i havia sigut el primer director, havia passat a la REC catalana de premsa del Movimiento, que era la REC que controlava la Falange. Llavors jo vaig començar a escriure el periòdic i vaig començar a fer crítica municipal, jo, el periòdic, llavors em van voler controlar obligant-me a fer-me falangista. I aleshores el Codina, que m'apreciava i que havia consentit que jo portés el periòdic, va intentar que ho acceptés perquè ell ho havia acceptat per ser alcalde, per fer poble. Ell veia que jo tenia una gran vocació periodística. A més, havia participat en això i aleshores em va intentar convèncer-me que ho acceptés, podem dir, entra i després. I va ser molt curiós perquè jo sempre he pensat en socialdemòcrata des que molt jove i em coneixia tan bé que va intentar-me explicar que un polític socialista molt important que es deia Indalecio Prieto i el José Antonio Primo de Rivera de la Falange s'havien assegut per comparar el programa social del PSOE i de la Falange. És a dir, volem dir que això ja es havia dit moltíssim. Li va intentar convèncer-me per l'esquerra. I, a més, estàvem creant l'emissora Ràdio Prat llavors, que va funcionar, i volia que jo entrés a l'Ajuntament per dirigir-la, i a més dirigir el periòdic. Jo, davant del jefe provincial del Movimiento, i d'ell i d'un altre company que ens va acompanyar, vaig dir que jo no volia ser polític, volia ser periodista i vaig dimitir. Però en Codina va fer el possible perquè un altre posés el carnet i jo seguís dirigint el periòdic. I va seguir insistint perquè jo portés l'emissora de ràdio. Perquè a més me'n vaig anar al servei militar i a l'Emili vaig crear una emissora al Castell de Figueres que es deia La Voz del Montañero. I ella encara volia que tornés, ho va intentar, o sigui que sempre va confiar en mi. Aquella anècdota davant del jefe local del Movimiento, falangista reconegut, més conegut, dir-li que no, que jo volia ser periodista. Doncs en Codina, que havia acceptat fer-se de la Falange per ser alcalde, mai m'ho va tenir en compte i sempre em va seguir recolzant. I creus que la gent d'ara coneix a Jaume Codina i si és prou reconegut al Prat? Al Prat cada vegada hi ha més gent que ha vingut de fora. El nucli antic del Prat, el Codina, és una figura inqüestionable. Però clar, tal com va arribant gent, feu molt bé el que esteu fent ara, donar a conèixer a unes altres generacions, perquè el Codina és una peça fonamental de la vida
cultural, era un gran activista cultural també. És a dir, jo diria que a mi, que m'ha tocat a la vida compartir el periodisme, la política i l'activisme cultural, doncs jo diria que el periodisme doncs una miqueta no em va descobrir ell, però vaig començar a escriure en la seva màquina d'escriure. O sigui que això és evident. A la política jo diria que em vaig decantar el dia que el franquisme més clàssic va anar contra ell i jo vaig sortir al periòdic dedicant-li una edició especial, defensar la seva obra, encara fer el servei militar en aquell moment. I l'altre que podríem dir, ell també es considerava periodista, escrivia molt bé, com els diaris, o sigui que, en fi, penso que és important recordar-lo, és transcendent. I fins aquí arriba a les nostres preguntes i moltes gràcies. A vosaltres. Molt bé, us felicito per ocupar-se per la història.